Hola, hola! Avui anem a treballar amb les paraules agudes en català. Recordem, abans de començar els exercicis, que la seva síl·laba tònica, és a dir, la que sona més fort, és la darrera. Per tant, anem a començar. Digues quines d'aquestes paraules són agudes. Les vaig a llegir. Animal, planta, objecte, ocell, ciutat, verdura, menjar, arbre, pagès i peix. Anem a veure què tal ens ha sortit amb la solució. Tenim animal, és aguda, ja que la seva síl·laba tònica és la darrera. Planta no ho és. Objecte tampoc. Ocell, la seva força està a la darrera, per tant és aguda. Ciutat també. Verdura no ho és. Menjar, tenim la seva síl·laba tònica a la darrera, per tant és aguda. Arbre no ho és. Pagès sona la darrera forta, per tant és aguda, i peix no. Recorda, les paraules agudes s'accentuen si acaben en vocal, vocal més S, en o in. Anem a fer un altre exercici per practicar. Us vaig a posar una sèrie de paraules, totes elles són agudes, però hem de posar accent a les que sigui necessari, recordant la regla que us acabo d'explicar. Anem a llegir-les. Estoig, camí, volcà, cigró, això, safrà, rovelló, meló, entrepà, pinyó, canelons, embotit, pernil, sofà, arròs i sorprèn. Anem a veure què tal ens surt. Recordem que s'accentuen si acaben en vocal, vocal més S, en o in. Anem a veure les solucions. Tenim que accentuam camí, volcà, cigró, això, safrà, rovelló, meló, entrepà, pinyó i sofà, totes elles perquè acaben en vocal i la seva síl·laba tònica és la darrera. I arròs perquè acaba en vocal més S i sorprèn perquè acaba amb EN. Fàcil, que sí? Anem a fer un altre exercici. Subratlla totes les paraules agudes que trobis a les següents frases. El bacallà amb tomàquet i arròs m'agrada moltíssim. El mecànic ha arreglat la roda de l'autobús. Un camió carregat de pèsols ha topat contra aquella bústia. Prop de l'estació hi ha una farmàcia. Subratlla totes les paraules agudes que hi trobis. Anem a comprovar si ho hem fet bé. A la primera frase trobem bacallà i arròs. La seva força està a la darrera síl·laba. Aquí tenim autobús. Igual, la seva força està a la darrera. Aquesta és aguda també. Camió. També tenim la força a la darrera síl·laba, per tant és aguda. I estació. Igual, la força està a la darrera. Fàcil, oi? Us ha agradat? Doncs si voleu practicar més, recordeu que a la nostra web profedecatalà.com tenim moltíssims exercicis com aquest. Ens veiem dins. Adeu!